hem aconseguit una cosa, que era que les entitats puguin treballar encara més conjuntament del que han vingut fent fins ara amb les darreres edicions. Hi ha molts més espais comuns en la que igual hi ha 10 o 12 entitats fent una mateixa activitat. I això, doncs, clar, possibilita que hi hagi molta més relació entre les entitats i entre la gent del barri. Normes importants. El que es proposa són diferents espais de jocs tradicionals i també una mica de jocs esportius. Llavors oferim així, doncs, des d'un espai per pintar amb guixos, a recordar els jocs de xapes, el joc del tillo, la xarranca, i un espai per jugar a hoquei. El barri del Raval el que té és que té de tot. Perquè d'una banda hi ha, doncs, la gent de tota la vida del barri, juntament amb gent que ha vingut d'altres països o gent de classe mitja que igual ha vingut a viure al barri en els darrers anys, no? Jo crec que la gràcia del barri, precisament, és aquesta barreja i aquesta diversitat.